Avui hem vingut d'excursió a conèixer rèptils. Rèptils? Què? Sí, sí, rèptils. Com aquestes tortugues d'aquí. Hola, tortuga! Hola, tortuga! Els rèptils són animals que es desplacen... Què? Reptant. Sí, i per això es diuen rèptils. Reptar. Rèptil, rèptil, repta. Rèptil? D'estrany. Sí, es desplacen reptant. És a dir, van arrossegant la panxa per terra. Que raro! Que passada! Que divertit! Són rèptils? Les tortugues! Hola, tortugues! Els cocodrils! Un cocodril! Les serps! Els llangardaixos! Ei, voleu que anem a veure si veiem més rèptils? Sí! Sí? Doncs som-hi! Adéu, tortuga! Adéu! Bon profit, tortuga! A veure si trobem algun rèptil per aquí. Que bufós! Però mireu què tenim aquí! Si és una ànec! Hola, ànec! Hola, ànec! Tu no ets un rèptil, oi? No, és un ocell! Exacte! Tu ets un ocell! I tens el cos cobert de plomes! Els rèptils no tenen el cos ni cobert ni de plomes ni de pèls. Ah, no? Sinó que el tenen cobert d'escates. Vinga, ànec, anem a veure si trobem algun rèptil per aquí. Som-hi! A veure... M'aviseu si en veieu algun, eh? Sí, sí, no! A veure... No ho sé. Aquí, aquí, tio! Aquí hi ha un rèptil! Aquí, Tito! Com? Aquí hi ha un rèptil! Que no he vist un? Sí! Oh, és veritat! Que bonic! Mireu que bonic! Sí! Mireu quines escates més boniques! Que heu vist? Les taques que té a les escates s'assemblen a les d'un lleopard. És veritat! Per això, aquest rèptil es diu dragó lleopard. Ah, mireu que bonic! Sí, sabeu què està fent aquest dragó lleopard aquí? Ni idea. Està prenent el sol. Ai, que sí que estàs prenent el sol. Sí, és veritat. Els rèptils són animals de sang freda. Oh. Això vol dir que per escalfar-se necessiten la calor del sol. Ah, sí? Sí, sí. Si volen escalfar-se, es posen al sol. Sí. I si volen refrescar-se, es posen a l'ombra. M'encanta! Apa, et deixem aquí prenent el sol i nosaltres anem a veure si trobem més rèptils. Som-hi! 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 Adéu! Hola! A veure si per aquí hi ha algun altre rèptil. Sí! A veure... A veure... Oh, una serp! Una serp! Ja ah, n'heu vist algú? Una serp! Una serp? Sí, una serp! Uaaah! Oh, teniu raó! Mireu! Uala! Mireu com s'arrossega fent ziga-zaga! Uau! Mireu que ara s'enfila per aquest mur! Sí, és veritat! Uau! La passada! Aquesta serp és preciosa! Oh, que bonic! Aquesta serp
és una falsa corall. Com? Sí. Es diu falsa corall perquè té els mateixos colors que una serp corall de veritat. Ah, sí? La serp corall de veritat és molt verinosa. Hola. En canvi, la falsa corall no. Ah, no? És inofensiva. Sí. Però si algun cop trobem una serp, no l'hem de tocar, eh? No. De fet, no hem de tocar cap animal que trobem pel bosc. No. Els hem de respectar i deixar que visquin tranquils. Sí, que mona! Ei, mireu, que allà hi ha una altra serp! Què? Uau! Superxuli! Ai, mireu, mireu, mireu! Que xulo! Això d'aquí és una serp del blat de moro! Ah, sí? És preciosa! Molt! Aquesta serp és una mica més tranquil·leta, eh? Però també és inofensiva. M'agrada. Uau, m'encanta. Sí, sí. A mi. Ah? Ei. Ei, ei. Oh. I mireu què tenim aquí. Què és això? Uau. Que raro. Què és? Sabeu què és això? Ni idea, no sé. Doncs això és la seva pell. Quina passada. Mireu, mireu. Uau. Uau. No m'ho puc creure. Les serps, quan creixen, canvien la pell. Uau. Igual que nosaltres canviem de jersei quan creixem. Sí. Oi que sí? Sí. Uau, quina passada, eh? Sí. És flipant. Moltíssim. Ei, voleu que anem a veure si trobem més rèptils? Sí. I tant. Sí? Doncs som-hi. Som-hi. A veure si trobem algun altre rèptil per aquí. No! Pura cabra, pura cabra. Que hi ha una cabra? Allà darrere! Ah, és veritat, però... Què fa una cabra aquí? Ni idea. Hola, cabra! Hola! Ei, però la cabra no és un rèptil, no? No, és un mamífer. Exacte! La cabra és un mamífer. Sí! Els rèptils neixen dels ous. Ah. Mireu! Com aquests. A veure. A veure. Aquests d'aquí són ous de tortuga. Oh, que bufó. Que guai. Estic flipant. En canvi, els mamífers, com aquesta cabra, neixen de la panxa de la seva mare. Yeah. Després, mamen de les seves mames. Mames, mamífer. Mamífer, mames. Mama, mamífer, mamífer, mama, mamífer, mama. Molt bé. Oi que ets un mamífer, cabra? Vosaltres també ho som, eh? Sí. Jo per aquí he vist un rèptil molt curiós. Ja veureu. Veniu, veniu. A on? Mireu. Mireu quina passada. Què és això, Tito? És un camaleó. Que estrany. Els camaleons canvien de color. No m'ho puc creure. Sí, sí, sí. Uau. Molta gent es pensa que si agafem un camaleó i el deixem, per exemple, al damunt d'una flor groga, es tornarà tot groc. Però això no és ben bé així. Ah, no? Els camaleons canvien de color depenent de si volen ser vistos o no ser vistos. Ah, sí? Uau. Per exemple, quan estan buscant parella, volen que tothom els vegi. Per tant, prenen un color molt viu. Oh! En canvi, si estan malaltons i volen passar desapercebuts, es tornen d'un color ben apagat i així ningú no els pot veure. Oh! Uau! Quina passada d'animal, eh? Sí! M'encanten els camaleons. A mi també. Però bé, jo crec que avui ja no veurem cap més rèptil, no? Alerta, Tito! Alerta, hi ha una iguana! No és d'una, però... A darrere, però... Ah! Mare meva, però... Però quin tros d'animal, però com no l'havia vist? Quina passada! És una iguana! Hola! Mireu, quina passada! És enorme! Que bufó! A les iguanes els agrada molt enfilar-se als arbres. Uau. I així poden menjar les fulles i els fruits. Oi que sí? Ei,
Però ara no penseu que sortireu a passejar pel bosc del costat de casa i trobareu una iguana, eh? No, home, no. D'acord. Les iguanes no són del nostre territori. Ah, no? De fet, cap dels rèptils que hem vist avui ho és. Ah. Avui hem vist rèptils d'Amèrica. Sí, sí. D'Àfrica. Sí. D'Àsia. Chichou! Chichou! John C! Come on, Chichou! John C! Team Bat Wee! Hi, kids! John C, què fas aquí? Tito, I have a reptile that's from Australia, like me! Com? Que tens un rèptil que és d'Austràlia? D'Austràlia com tu? Yes, Tito! Look, he's right here. A veure... Sí, jo aquí no veig res. Me neither! Oh, Tito! I've lost it! Oh, no! Oh, com? Oh, que l'has perdut? Yes, it... Jonsi! Where? Over there! Where? It's there! Oh, Tito, look! Look! Oh, thank you, kids! Wow, Tito, look! It's a bearded dragon! Sí, Jonsi, és un dragó barbut! Yes, a bearded... Dragon. Wow. Sí, li diuen dragó barbut perquè aquí sota té unes escates que semblen una barba. Ho veieu? Sí, una passada. Yeah. Oh, Tito? What? Hola. Yes, yes. Oh, what? Now? Now, Tito? Tito? Really? Yes? Oh, okay. The bearded dragon wants to take a bath. Que el dragó barbut vol banyar-se. Yes, Tito. He loves it. A veure. Come on, look. No pot ser. Are we ready? Yeah. Wow. Així flipant. Sí. Xop, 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 xop. Sembla que sí, que li agrada. Yes, Tito! A més, als rèptils els hi va molt bé banyar-se, perquè això els serveix per hidratar-se. Perfect, Tito, yes! Ei, Jonsi, moltes gràcies per la sorpresa. You're welcome, Tito! Bim, bam, wee! Bye, kids! Bye, Jonsi! L'excursió d'avui m'ha encantat. Els rèptils són uns animals fascinants. Espero que us ho hàgiu passat tan bé com nosaltres. Apa, fins la propera excursió. Adéu! Bye! Adéu! Bye! Adéu. Bye. Adéu. Bye.